Ens posem ben còmodes. Deixem anar totalment l'esquena enrere, fent el gest de descarregar pesos que portem, problemes. Deixem que la Mare Terra se n'ocupi, o l'univers. Confiem tots els nostres problemes i neguits. I connectem amb la respiració, inhalant des de la panxa, portant la panxa enfora, portant l'aire a poc cap al pit, clavícula, i exhalant a l'inversa pel nas, des del pit a la panxa. Ens ajudem de la respiració per transcendir tot aquest estat material. Transcendim el temps, l'espai, com si no hi hagués pressa, no hi hagués temps. Com si sortíssim del neguit, dels horaris, i tinguéssim tot el temps del món per relaxar-nos. Respira des del nas, exhala, inhala, exhala. Relaxarem el cos, la part baixa dels peus als genolls, inhalant amb 5 temps, 5 vegades. I amb cada exhalació deixarem anar més i més els bessons, els peus. Tres. Dos. I notem els peus, turmells, bessons, genolls relaxats. Deixa anar totalment. Connecta'ls amb aquest moment, amb aquest present, on no hi ha res a fer ni caminar. Estem parades, parats. Amb la mirada cap a dins, cap al nostre ser. Pugem una mica més i ens centrem en les cuixes. I respirem des dels genolls fins als malucs.
tinguéssim uns pulmons que comencen en el genoll i acaben en els esfínters. I fem moure l'energia amb la nostra intenció, la nostra respiració. Deixem les cuixes, les cames ben relaxades, adaptades al terra, com si el terra s'amullés i agafés forma. Sentim que s'omplen d'energia i van perdent la matèria que eren. Ens anem tornant etèries. I ara inhalem des dels esfínters, obrint totalment, relaxant. Deixem d'apretar. Relaxa. Hem vingut a relaxar-nos, a relaxar el cos, tots els petits músculs. Relaxa esfínters, glutis. I inhala fins al diafragma. Com si tinguessis aquí tot una pilota d'aire que has d'inflar i desinflar. Removent tota l'energia del segon chakra. I les lumbars es relaxen. Sortim de l'estat d'alerta, de por, i entrem en la confiança. I eixamplem el segon chakra i primer. Observem el diafragma, relaxem-lo. Com si tinguéssim un acordió que s'obre per agafar aire. I portem l'aire fins a la clavícula, fins a l'espatlla. Braços i exhalem. Sentim l'energia del cor. Com se'ns torna a obrir. Donem pas a les emocions que s'alliberin. Tot el que ha quedat aquí estancat aquest estiu, emocions d'incertesa, de soledat, de por, de falta de carinyo. Inhalem profund i exhalem pels braços. Inhalem des d'aquest diafragma que s'eixampla cap al pit. Omplim el pit d'energia, de llum. I exhalem.
fins a la corona. Omplint tota aquesta àrea de la cara, crani, cervell, oïda, mirada, olfacte, boca, tot ple d'aire. Netegem l'aire per després donar-li cabuda a l'energia. Desembussem. Relaxem. Relaxa la mandíbula. Inhala profund. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Observem els cabells que es deixen anar, la mirada cau. La mandíbula es relaxa. Ara és el moment d'estar cap a dins, de no haver de parlar. De no haver de pensar. Observa si hi ha alguna part del cos que encara estigui tensa i deixa anar. Pesa tots els petits músculs i relaxa'ls. I ara observa la ment com està. Emboira-la amb la respiració. Inhala, omple-la d'energia, d'aire, de prana. Deixa-la que reposi, que s'emborratxi d'energia per poder estar tranquil·les. Sense passat, sense futur. Aquí. Tu mateixa. Abandona't en aquest present, sense objectius, sense fites. Només amb el plaer de la presència, de l'estar relaxades amb consciència. Connectades amb la respiració.
chakra obre la porta al setè chakra, a la corona. I obre't a l'univers, a l'energia universal. Posa't a rebre. Imagina't aquesta nit d'avui amb una lluna immensa blanca, una temperatura ideal. Aquest capvespre de colors, color blau, rosat, i la lluna justa sobre el teu setè chakra, que et convida a fer un treball amb ella. Dóna-li gràcies per estar aquí, per il·luminar les teves foscors. I avui ens connectarem per netejar-nos amb els seus rajos que baixen verticals com un làser i ens penetren amb la seva puresa, el seu blanc immaculat, brillant. Deixa que et netegi el setè chakra, els pensaments, que te'ls depuri, que et buidi, que t'il·lumini totes les àrees del cervell que et poden ajudar en el teu camí de vida, la intuïció, la visualització, l'empatia, que t'il·lumini la mirada, sent el llum, la llum blanca, com et neteja, et clarifica la mirada per apreciar la bellesa de la vida. I ens neteja de judicis, sent l'oïda net, purificat. La gola, sent la frescor a la gola de la lluna. Com altera l'aigua que ets, com te la neteja, t'omple d'energia. I sent aquest escàner que et fa la lluna, que va baixant i neteja el cor i totes les emocions,
respiració. I sent com s'il·lumina el diafragma i la bilis, la melsa, pàncreas, tot es depura amb aquesta llum blanca. Respira pel diafragma, neteja. Sent els fluids com es deixen netejar per la lluna blanca. La lluna es connecta directament amb l'aigua. I netegem el segon chakra, l'aparell reproductor, òrgans sexuals, l'úter, respira l'úter, deixa que es netegi. Intestins, i deixem anar totes les deixalles pels esfínters cap a la terra. Les cames que es netegen, com dos rius cap als peus i dels peus a la terra. Respira-les, sent la lluna, la llum blanca, purificadora. Respirar, observa com estàs, respira el color blanc brillant, sent que peses menys, que ja no estàs tan densa, que has deixat anar emocions, pensaments. Sent la neutralitat en el teu judici. Falta d'anàlisi. T'has tornat una mica més etèria, angelical. I traspues llum els teus límits, perquè estàs neta.
més creativa que mai. Aprofita. Mira com vols que siguin les teves relacions. Com t'agradaria ser. Què voldries fer? Incorpora-ho. Dóna-li realitat, que es manifesti en la teva quotidianitat. Aquest és el regal que t'han donat avui. Capacitat de crear, de transformar. Incorpora-ho a la teva aura, a la teva energia. I respira-ho, fes-ho gran.